Estic en un poble abandonat, però tranquil, jo no vinc a explicar-te històries de portals dimensionals, d'omnis o de bruixes. Vinc a explicar-te una història ben real, la d'un poble català que va existir, va resistir i que va desaparèixer. Soc en Joan, mono pels amics, i avui vinc a explicar-te la història de la Mussara, un poble de les muntanyes de Prades que ens explica com vivia la pagesia catalana i què passa quan un país deixa enrere els seus propis pobles. El nom de la Mussara ve de l'àrab d'Al-Mussara i parlem d'un poble ja documentat al segle XII que formava part dels dominis de Siurana i més tard integrat en el comtat de Prades. Un territori dur, alt, fred i pedregós, però que generacions de pagesos catalans van transformar en vida. A la Mussara no hi havia misteris, hi havia feina i molt dura. Camps de blat i civada, hortets de subsistència, bestiar modest i carbó vegetal baixat a Reus per camins impossibles. Però sobretot hi havia una comunitat que vivia a 1.000 metres d'alçada, lluitant contra la manca d'aigua i un clima hostil. Era la Catalunya real, dura, pagesa i sobretot tossuda com una pedra. Malgrat tot, la Mussara al segle XIX va arribar a tenir 300 habitants. Era una comunitat petita però viva. Fins que la modernitat i els problemes estructurals van arribar. Després encara hi va arribar una ferida pitjor, el cop d'estat feixista, la guerra civil espanyola i el règim franquista. Com tot el país, la Mussara i les muntanyes de Prades van patir la repressió, la por, la fam i l'ofec econòmic d'un règim que va criminalitzar la llengua, la cultura i qualsevol forma de vida comunitària que escapés del seu control. Però també van ser terra de resistència. Aquestes muntanyes van acollir maquis, fugitius i lluitadors antifeixistes que hi trobaven amagatalls i camins segurs. I per aquí també van passar molts civils, famílies senceres, que van creuar aquestes serres a peu, de nit i en silenci, fugint de la dictadura i buscant l'exili cap a França. La filoxera, l'aïllament, la manca de serveis i d'inversió i un estat que mai ha sigut capaç d'entendre ni de cuidar la pagesia i les zones rurals de Catalunya. Les famílies van marxar una a una. Als anys 50 el poble ja agonitzava. I entre 1959 i 1961 la Mussara va quedar buida, no per fantasmes, sinó per abandonament institucional. Després, clar, van venir les llegendes, que si bruixeria, que si portals... I és que quan un poble queda buit sempre hi ha algú disposat a omplir-lo amb tonteries. Però la Mussara no és un lloc maleït, és la memòria d'un país que resisteix, però que massa sovint ha hagut de lluitar sol, i és un recordatori que el futur de Catalunya també es decideix a les muntanyes. Si t'ha agradat i vols més històries reals de pobles abandonats com aquest dels països catalans, digue-m'ho als comentaris, però històries reals de veritat, no els de fantasmes.